just let go. Don't be sad, don't you cry, just let go. And when you fall asleep, no tomorrow. Don't be sad, don't you cry, just let go of your baby. And when you fall asleep, no tomorrow. Tonight I'm moving like just let go. Just let go. Just let go. Tonight I'm dancing like just let go. Just let go. Just let go. Bueno, amics i amigues, ens trobem així en la Casa Cultura per l'entrega del Premi Clara Campoamor a la nostra molt volguda Mayra. Muy buenas, muy buenas. Com te sentisses? Pues súper nerviosa, però no nerviosa de nervis, sinó de l'emoció que tinc, de lo il·lusionat que estic nerviosa, però ja t'he dit que espero que hagi tot molt bé, estic molt contenta de la gent ha respost molt bé i bueno, molt agraïda, ja ho vaig dir l'altre dia, estic molt agraïda d'aquest premi. Mayra, si en estos moments pogueres demanar 3 deseos, i jo te'ls concediria, quins serien? Ui, mare, doncs avui és el dia de la dona, que tindria que demanar la igualtat real i la igualtat d'oportunitats, que és el que jo crec, en què les dones puguen accedir a qualsevol lloc de treball sense cap trava, a que tinguen una facilitat per estar igual que els homes en qualsevol lloc que vulguin estar i que s'acabarà la violència de gènere. O sigui, això jo penso que són 3 coses fonamentals, que s'acaben la violència de gènere, que les dones puguen treballar en qualsevol lloc sense cap trava i respecte per tots, que en respecte jo penso que s'arriba a tot el món, homes i dones. Estaves comentant de nervis, però ara quan puges a l'escenari i te donen el premi, on se n'anirà el cap? En qui pensaràs? Bueno, doncs ja ho vaig dir l'altre dia, jo primer que tot de ma mare, perquè jo quasi sempre penso que ha sigut el meu referent, perquè ma mare ha sigut una persona molt oberta, una persona molt liberal, vull dir, a mi m'ha donat molta llibertat, perquè ja ho ha dit moltes vegades, que llibertat és responsabilitat, i a ma mare, i els meus nets estan que sí, que si no me posaré la camisa, que si me posaré... O sigui, els meus nets, evidentment, la meva filla, a tota la família, el meu home, la família, evidentment, és el primer, i després també els meus amics, a tot el món, José Luis, perquè és que en realitat estic contenta perquè tot el món està al meu costat i m'ha agradat molt este premi perquè la gent ha respost moltíssim. Una cosa que m'estaven comentant les xiques joves ahir baix quan estava pujant, fer-li aquesta pregunta i volen que es dones un consell. Diu, quin consell mos pot donar Mayra de cara a tota esta futur? Doncs mira, jo penso que el consell, estem parlant de dona, perquè avui és el dia de la dona, evidentment. Una dona, si vol arribar a lluny, només té que voler. Només té que voler. Una dona el que té que creure primer que tot és en ella. Creure en les seves virtuts, en les seves qualitats. I si vol arribar a un lloc, anar a aquest lloc, que arribarà, igual que tenen que arribar els altres, arribarà ella. O sigui que el consell és, sobretot, creure en un mateix. Això és, per mi, el més important per poder arribar a qualsevol lloc, tant homes com dones, però com avui és el dia de la dona, el consell que els donen les dones és que creguen en elles i que sàpiguen que nosaltres som iguals en oportunitats que ells. Mayra, l'enhorabona per aquest premi i moltes felicitats per tota aquesta trajectòria teua. Els almassorins estem orgullosos de tu. Moltíssimes gràcies, José Luis. Moltes gràcies i moltes gràcies a Almassora perquè també sé que me volen molt. Gràcies. Amics i amigues, continuem i en aquests moments anem a xerrar una miqueta en Eugènia, teniente alcalde, responsable de Sanitat, responsable també del Departament d'Igualtat i del Benestar Social. Eugènia, molt bona vesprà. Bona vesprà. Eugènia, quin sentit és el que té
el Premi Clara Campoamor? Bueno, pues com ja diu el nom, una lluitadora de tots els estats que ha fet, els drets que ens ha donat, a part de a nivell polític que la gent no podia votar, va ser una dona emprendedora en el seu moment i pense que va trencar d'alguna manera moltíssimes coses perquè avui fórem el que som i el que tenim que seguir lluitant per la igualtat. Quins són els valors que té que tindre una dona perquè vosaltres li doneu el Premi Clara Campoamor? Home, jo penso que els valors que té que tindre una dona sempre és la il·lusió, les ganes de treballar, el tindre unes metes i uns objectius en el que una dona puga realitzar-se en un moment donat i que puga ser capaç de que aquest objectiu que ella vol el puga lograr. Com veus el futur d'este premi? Home, jo el veig superbonico perquè és la primera vegada que el vaig a donar jo com a regidora i m'agradaria que les dones vegueren que és un pas més abans de que nosaltres també es valora els valors que tenim i el que estem lluitant per tindre una igualtat, perquè encara a temps d'ara no acabem de tindre aquesta igualtat, sobretot en sous, de molts espais dels que no poden ser i sobretot en la privada. I a totes aquestes xiques jovens que volen lluitar per la igualtat i que volen, quin consell es podem donar? Jo es donaria el consell de que no vagin mai arrere, que vagin avant, que complisquen el seu son, el seu objectiu i des de la manera de que pots pelear en qualsevol moment perquè avui per avui les dones estan tan preparades com els homes. A part del Premi Clara Campoamor, quines altres activitats anem a veure estos dies per la dona? Pues este matí ja s'ha fet un col·loqui a les 9:30 del matí de dones emprendedores en les que han estat en una taula redona este matí a l'Ajuntament. Després a les 11 s'ha inaugurat que han vingut tots els xiquets a l'Espai Mercat, els xiquets, perquè han estat treballant durant tota la setmana sobre dones que tenen algun prestigi en la història. A les 11:30 en la part de la vora també s'ha fet com una xicoteta introducció de la dona i avui esta nit la part final ja que va ser això, però durant tota la setmana estarem en l'Espai Mercat sempre ensenyant als xiquets i perquè van a fer més coses sobre les dones. Algun missatge per tots els que ens estan veient? Ai, pues que ho passen bé, que vinguen a les festes i que pense que la dona té que lluitar per lo que se mereix i on té que estar. Eugènia, moltes gràcies per haver-nos atès una vegada més i fins la pròxima. Moltes gràcies a vosaltres. See the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through.
Ens trobem ara en aquests moments, així en la Casa de la Cultura, en la nostra alcaldessa, Maria Tormo Casany. Maria, avui, 8 de març, Dia de la Dona, heu organitzat molts actes. Quina és la valoració que faries de tots aquests actes organitzats per Eugènia i per vosaltres? Pues una valoració molt positiva perquè hem donat un empaque al dia d'avui, començant per la xarxa col·loqui de lideratge de les dones en el món empresarial, que ha estat espectacular. I se col·loqui les dones que han participat, que són de l'Associació de Parts Empresarials, han estat de Déu perquè han explicat el que s'ha costat arribar als llocs on estan, quins són els valors que es transmeten als seus fills i filles. També han parlat d'aquesta igualtat real, que per a molts assumptes també tenen l'ajuda dels homes i ha estat molt bé. I després hem anat també a l'exposició, que com sabeu aquests dies hem fet de tallers per a quart de primària i per a instituts d'exposició, i també ha anat molt bé perquè és una manera de conscienciar des de la infància, que és importantíssim conscienciar entre aquesta igualtat real de xiquets i xiquetes. També hem anat als tallers d'empleo per a veure les dinàmiques que estàvem fent en el dia d'avui, que tot versava sobre el Dia de la Dona. I ja per acabar estem així, vull dir que és un dia que Almassora diu les dones estan així i hem de recolzar-les, però també vull recordar que des de l'Ajuntament i des d'aquest equip de govern que tinc la sort d'encapçalar, treballem per les dones els 365 dies a l'any perquè creiem que és una peça fonamental en la nostra societat i creiem en aquesta igualtat real entre homes i dones. I per això tenen que estar les administracions, per a educar, per a oferir, per a transmetre i per a poder arribar cada vegada més lluny en la igualtat. Queda camí i no podem parar. I avui, contentíssims de celebrar que la nostra Mayra és Premi Clara Campoamor 2024. Creus que premis com este fiquen en valor la dona i sobretot ens arriben més a aquesta tan desitjada igualtat? És una manera de visibilitzar. Estos actes el que fomenten és la visibilització de dones que tenim al nostre poble i que han sigut referents en aspectes de la seva vida. Mayra serà la novena dona, però abans han hagut altres dones. Ana Archilés va ser dona música o Rosa. Vull dir que cada una han hagut vàries i totes són dones molt valentes que diuen molt d'elles i que Almassora està molt orgulloses d'elles. No, Maria, no t'entretinc més perquè sé que estan tots esperant. Sí, perquè estic bé, que m'estan mirant, exacte, si no me van a renyir. Moltes gràcies per haver-nos atès. Moltes gràcies i feliç Dia de la Dona. Ay, Mari, ay, Pili, qué mañana más bonita. Hace una mañana preciosa para ir a votar. Sí, he traído la pelotita. ¿Pero para qué traes la pelota, Mari? Hombre, como habías dicho que íbamos a ir a votar. Pero, Mari, ir a votar en unas elecciones municipales para elegir el alcalde o la alcaldesa. Anda, deja esa pelotita que me tienes. Ay, y toma esta papeleta, el bolígrafo, y ahora piensa en el nombre de una persona que quieres que sea el alcalde o la alcaldesa. Ya la tengo. ¿Y ahora qué hago? Pues Mari, votar. Es que nunca he ido a votar. ¿Y no has ido nunca a votar? Madre mía, si te oyeran las sufragistas. ¿Las sufra qué? Las sufragistas. Las mujeres que han luchado para que las mujeres tuviéramos derecho a voto. ¿Es que antes no teníamos derecho al voto? No, Mari. No teníamos derecho al voto ni otros muchos derechos. Ay, si no llega a ser por las sufragistas y por mi prima Clara Campoamor, ni tú ni yo estaríamos aquí. ¿Que tú eres prima de Clara Campoamor? Pues sí, Mari. Soy prima de la diputada. Sí, mi prima. Prima segunda por parte de madre, de la familia que tengo en Madrid. Mira, aquí hay una foto suya. Fíjate, si me parezco a ella y todo. Somos clavadas.
Bueno, pues mi prima Clarita, no te lo vas a creer, fue la primera mujer que entró en el Congreso de los Diputados. Y en el año 1931, gracias a ella, se consiguió que se aprobara una ley para que las mujeres tuviéramos derecho al voto. ¿Te queda claro? Claro, claro. Bueno, ¿y le costó mucho? Ay, muchísimo. Porque no te puedes imaginar las cosas que decían de las mujeres. Que si éramos unas retrógradas. Fíjate tú, que no teníamos capacidad de pensamiento. ¿Tú te crees? Pero al final, ella lo consiguió. Ay. Oye, Pili, ¿y si tu prima es tan excepcional y tan brillante, cómo es que no está su nombre escrito en mayúsculas en los libros de texto? Bueno, pues Mari, ya sabes que todavía queda mucho trabajo por delante. Las mujeres y los hombres tenemos que velar por los derechos de las mujeres para llegar a la igualdad de los sexos. Eso es el feminismo. ¿El feminismo? ¡Claro! Ay, Pili, que yo me siento más feminista. Siento una cosa aquí por dentro y hasta sufragista y lista. Ay, que me siento que me siento más y que voy a ejercer mi derecho al voto. ¡Hala! Pues vamos a votar. Que luego ya sabes lo que tenemos que hacer. ¿El qué? Pues hija, lo que se hace después de ir a votar. ¿Y qué se hace? ¡Echar un vermú! Bueno, yo voto. ¡Hala, pues vota! Vota. Y yo voto. ¿Vota? ¿Voto? Bona vesprada, com esteu? Benvinguts, benvingudes. Un any més als Premis Clara Campoamor. Gràcies per la vostra assistència, autoritats, corporació municipal, premiades d'anys anteriors i d'este, per suposat. Gràcies a tot el públic que ens acompanyeu avui. Héctor Tirado, com estàs? Molt bé, bona vesprada. Fort aplaudiment per a Héctor, que el tenim així. Vos heu fet fotos en el fotocol? O no? Sí o no? Heu vist que bonic el fotocol? Vos heu fet fotos? Sí? Etiqueteu-nos després, poseu ahí, per favor, 8M, bueno, tots els hashtags, tot el que vulgueu, d'acord? Heu votat també? Heu vist que estava a la urna baix? Heu votat? No heu votat. Heu fet tard? Què ha passat ahir? Baix hi havia la urna en un paperet per a votar, no heu votat? Ah, jo dic, a veure si esteu pintats, mira que hi ha gent, esteu pintats, no. Heu votat, aleshores? Vinga, que això és important, Jo vull dir, votar en el sentit d'avui. Avui hem votat perquè hem posat el nom de la nostra dona referent. La teníeu clara o heu dubtat? La teniu, mira, la teníem clara. Bueno, igual heu dubtat perquè teniu moltes, que també està molt bé. Mira, jo de fet, abans, jo ja he votat també. He posat el nom de ma mare, que jo sé que ma mare potser no siga Clara Campoamor com a bona referent, però les mares són bones referents, sí o no? Sí, i tant que sí, i tant que sí. Jo, mira, només hem d'introduir-la en la urna pensant que és ma mare i jo dic, mira, mama, te voto. Ja està, això és important. És un gest, no? Que això estem avui també, no? Per fer gestos d'estos bonics. Bé, així tenim a les nostres candidates, les vostres candidates, esta nit. Però abans vull contar-vos el perquè d'estos premis. Jo m'imagino que així sou tots almasorins i almasorines, la majoria, i sabeu per què d'estos premis, però per si hi ha alguna persona que no ho sap, vos conte que en estos premis es reconeix la labor de les dones d'este municipi, dones que al llarg de la seva trajectòria han destacat per les seues aportacions i avanços en igualtat. I per què? Per què s'anomenen així? Per què penseu que s'anomenen Clara Campoamor, no? Jo crec que ja ho han explicat molt bé elles, però s'anomena Clara Campoamor perquè ella va ser advocada, escriptora, política i defensora dels drets de la dona espanyola. Va ser una de les principals impulsores del sufragi femení en Espanya, que es va incloure en la Constitució de 1931 i va ser exercit per primera vegada en les eleccions de 1933. O sigui que gràcies a aquesta dona, nosaltres dones podem votar. A més de la seva lluita pel vot femení, Clara Campoamor va estar també molt implicada en l'elaboració de la llei del divorci i va defensar en el Congrés l'abolicionisme de la prostitució com una forma de garantir la igualtat entre homes i dones. Clara Campoamor va ser excepcional. Les dones podien ser elegides a les urnes, però en canvi no podien votar. Què et sembla això, Pepa? Mira, Clara Campoamor, per favor, un aplaudiment. No. La tenim així en exclusiva. Uau! Ai,
Perdona, Pepa, Sí. és que he vist el vídeo de la meva cosina i escoltant-te parlar no he pogut evitar eixir per a recalcar això perquè és molt important i volia deixar-ho ben clar. No, per suposat, sí. És més, esta aclaració, mira, ens ha vingut molt bé, està molt bé, sí. Sí, jo és que sempre he sigut una dona molt clara. Mira, és que llesta i graciosa, mira, com jo, les dos, iguals, així, juntes en l'escenari. Doncs mira, jo he de donar-te les gràcies, Clara, no només per mi, per ma mare, per la meva germana, per la meva filla, sinó per totes les dones, no? Jo crec que totes les dones estem molt agraïdes perquè gràcies a tu, avui, podem votar. Gràcies. De res, Pepa. Bueno, espera, perdó, i per la llei del divorci, que jo crec que això també mos ha fet molt de bé, sí o no? Tot s'ha de dir. Sí. I a més, quina vida més emocionant, Clara, eh? Lo teu, que si la llei del divorci... Jo t'imaginava ahir en el Congrés parlant, tota la gent, uah, no? I a més, fixa't que inclús jubilada en Suïssa. Sí, bueno. Claramente no és com suena. Ah, no? Vaig ser exiliada. A veure, doncs aleshores, doble agraïment perquè estigues així, perquè hagis vingut del més enllà per a puntualitzar-nos aquestes cosetes de la teua vida, que per cert, imagina que ho saps, però aquests premis porten el teu nom. El meu nom? Clar, són premis, Clara. Ai, en sèrio? Sí, de veres. Ai, quina il·lusió! I el premi, i a qui li donareu? Doncs mira, encara no l'he presentada, és que no m'ha donat temps, però és una dona meravellosa. I a més política, mira com tu. Ai, quina il·lusió. Vols acompanyar-nos i la presentem juntes? Ai, jo clar que sí. Sí? Vinga. Però un momentet, ara torne perquè jo a esta gran celebració jo no puc anar així, m'ha de canviar. Doncs vinga, vale? d'acord. Ara torne. D'acord, gràcies, Clara. Un aplaudiment per a Clara. Quin comboi! I és que, clar, ens hem engalanat esta nit perquè avui és un dia molt especial, ja que, a més, este acte coincidís justament en el dia per a commemorar el 8 de març. Des de fa 100 anys celebrem el Dia Internacional de les Dones. I direu, per què? Per què? Segur que hi ha una persona que encara no ho sap. Doncs expliquem que per què es celebra, per què es commemora, què passa així? Doncs celebrem els drets conquerits per les dones en tots els àmbits i es commemora la llarga història i sacrificis que han hagut d'existir per a aconseguir-los i es denuncia el dur camí que encara queda per recórrer per arribar a esta desitjada igualtat entre homes i dones. Així és que és magnífic que justament avui hagi coincidit aquests premis en el 8M. I és que a més, moltes vegades, Héctor, no confiem en nosaltres mateixes, és així, no? I no ens veiem capaces i ens sentim fràgils, ens sentim covards, insuficients. Però no, que mai ningú ens faça callar, ens faça parar o ens faça renunciar. Treballem la sororitat, donem-nos suport, acompanyem-nos i valorem-nos. Ni que te baile para pedirle un deseo a la luna. No te hace falta una salida, un porqué, una excusa, otra mentira. Ya tienes una vida medida. No te hace falta que yo te lo diga.
te lo diga. Que yo te lo diga. Que yo te lo diga. Que yo te lo diga. Yo que te lo diga, que yo te lo diga. No necesitas que yo te cante. Per això, avui, 8 de març, 8M, no oblidem a totes les dones que, com Clara Campoamor, van lluitar per donar un pas endavant en el feminisme i, sobretot, a totes aquelles dones que no tenen veu. Estem en un acte oficial, però podeu aplaudir, cridar, votar, ballar, el que necessiteu, que avui estem de festa. Ven y dime qué es lo que ven tus ojos, o es que no quieres ver. Si pasaste el largo, al menos escúchame, yo seré su voz. Me pondré en su piel. Yo soy la que está detrás, escondida tras un velo. Soy la que cuida la casa, la que no cobra por ello. Soy también la que padece tus golpes y tus consuelos. Soy la niña, soy la anciana, soy la que tiene derechos. Ven y dime qué lo que ven tus ojos, pues que no quieres ver. Si pasaste el largo, al menos escúchame, yo seré su voz, me pondré en su piel. Soy la amiga más cercana, soy la que vino de lejos, soy la madre de tus hijos, soy la que vende su cuerpo, soy la que ama a otra mujer sin tener ningún complejo, la que tiene un corazón debajo de sus dos pechos. Ven y dime qué es lo que ven tus ojos, pues que no quieres ver. Si pasas de largo, al menos escúchame, yo seré tu voz, me pondré en tu piel. Soy la débil, soy la fuerte, soy la adicta, la borracha, también soy la que obedece y la rebelde que se larga. Soy la que cree caprichosa cada 28 días, soy la poco respetada, censurada y oprimida. Ven y dime qué es lo que ven tus ojos, pues que no quieres ver. Si pasas de largo, al menos escúchame, yo seré su voz, me pondré en su piel. Soy solo la que transmite su dolor mientras te canta, soy la que se enorgullece porque ser mujer me encanta. Ojos, pues que no quieres ver. Si pasas de la
trabajadora, Estic que faig de tot. Doncs, si ja veus que ens representen, avui m'agradaria convidar a donar-vos la benvinguda com cal a una dona imprescindible en este acte, en un acte com este, clar. Regidora de Sanitat, Benestar Social, Família i Majors, fort aplaudiment per Eugenia Martínez Navarro. Alcaldessa, autoritats, membres de la corporació, premiades d'anys anteriors, si m'es permetiu les meves primeres paraules d'avui, que també són les primeres com a regidora de l'entrega d'aquest premi, seran per transmetir-li a la meva estimada admiració a la primera d'aquesta edició. Enhorabona, Mayra. Que important és tindre referents com a tu prop nostre i es obris camins i es trenquen sostres de cristal. En segon lloc, vull dirigir-me a les primeres dels anys anteriors. D'algunes d'elles es acompanyen aquesta vesprada. Ana Maria, Marisa, Anna, Rosa, Sònia, Encarna i Margarita. Crec que avui toca reivindicar-vos a totes vosaltres mestres, metgesses, artistes o gerents. Conformeu la genealogia que en moltes ocasions ha estat amagada de les dones que tant heu aportat al nostre municipi. Especialment sou l'espill per a les noves generacions, ja que aquí aquest univers de referents que supos el Premi Clara Campoamor és determinant perquè les xiquetes sàpiguen que poden ser tan valentes com les seues iaies i mares. Crec que, a més, un dia com avui, 8 de març, és essencial que es preguntem d'on venim. Venim de molt arrere, venim de lluny, de la lluita d'aquelles que van negar a sometre's als moldes en els que les cenyia la societat. I aquestes dones que formen part de la història i que han sigut oblidades apenas se les coneixen. Els seus noms no ens sonen. No obstant, això són dones que van canviar el seu món i van sembrar les llavors de que avui es han aportat a on estem, com ho va fer Clara Campoamor. Van ser dones cultivades, burgueses i pertanyents a l'elit social les que van obrir el camí de les idees, però van ser les dones humildes, les treballadores, les explotades a les fàbriques, les que van reunir l'energia suficient per a provocar els canvis. Dones com les que van morir a l'incendi d'una fàbrica textil de Nova York en març de 1911, en la memòria en la qual sorgís la idea de fijar una data en el reconeixement inicial de les dones treballadores, després de totes les dones del món, i la data és el 8 de març. Va ser així, a poc, i sempre per la pressió de les més valentes, com les dones van anar a aconseguir els drets civils, els drets educatius i els drets polítics. Allò domèstic, privat, personal, sempre ha sigut dels àmbits reservats a les dones per a desenvolupar el nostre projecte vital. Per avui sabem que aquesta reserva hi ha un parany, perquè resulta que allò personal és polític. Aquesta senzilla frase, allò personal és polític, representa un pas de gegant a la lluita pels drets de les dones. És el gran descobriment conceptual dels anys 70 a partir del qual xafem l'accelerador d'un canvi que ja és imparable. No oblidem que res ha sigut gratis i que tots els avanços, tots, hi ha hagut que barallar-los i els que es devem molt a tantes dones, anònimes, en les que se van atrevir a desafiar les normes i també alguns homes que van ser crítics i van desenvolupar un sentit just de la justícia, perquè van ser capaços de veure a les dones senzillament persones. I finalitzo ja les meves paraules deixant que mai deixem de treballar per la igualtat. No podem deixar arrere a més del 50% de la població. Moltes gràcies i feliç 8 de març.
Gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo ja sé que això no són Goya, perquè tot el món sap ja qui és la persona premiada. No només la regidora ha fet l'espoiler, sinó que ja ho sabíem, ja s'havia anunciat en premsa. Veritat, no cal que ens fem així dels Goya, però escolteu, que no siga sorpresa no vol dir que no la presentem, clar. Doncs primerament diré que ella és Rosa Maria Barrieras Montbrú, però que la seva gent l'anomena Mayra, ja ho hem vist. Va néixer a Barcelona en 1900... Bueno, no cal que diguem l'edat perquè total no passa res. Ella diu que sí, diu dila, no cal, perquè l'edat, Mayra, està en el cor. I ja està. És política, va ser tinent alcalde d'Almassora de 1991 a 2003. Posteriorment va ser elegida diputada per la província de Castelló en les eleccions de les Corts Valencianes de 1995, 99, 2003, 2007 i 2011. Corregis-me si ho estic dient mal, crec que m'he documentat. Durant el seu mandat va ser membre del Consell Assessor de Ràdio i Televisió Espanyola i vicepresidenta primera de les Corts Valencianes de 2003 a 2007. Mireu si ha fet feina, esta dona. A més de la seva carrera política, Mayra té una vida molt intensa. Però sabeu què? Que no vaig a contar-la jo. Crec que aquesta vida que us la conti ella. Posa-me el vídeo. Héctor, m'acompanyes? Mireu. Casa de la Cultura, un referent en la nostra benvolguda Almassora, i quin millor lloc per a que tu i jo fem esta xerradeta en el moment en el que eres nomenada Premi Clara Campoamor any 2024. Moltíssimes gràcies. Primer que tot, que no se m'olvide, el primer que tinc que dir en aquesta xerradeta que estic molt contenta i molt emocionada i vos dono les gràcies per haver pensat en mi per aquest premi, que pense que és un premi que és un orgull poder-lo tindre. En la vida sempre tenim referents, Mayra, i tu, per exemple, per a mi, en el món de la política eres un referent. Gràcies. Tu també tens referents que t'han fet ser la dona que avui eres i la dona que has sigut, perquè ara anirem parlant de tota la història que tens acumulada i tota la sabidoria que tens acumulada. Home, jo referents, a veure, tinc referents, no te penses que molts, perquè a mi m'agraden totes les dones que són valentes, vull dir que tindria que tindre tants referents, però només me vull centrar en dos referents. Un, ma mare. Ma mare, perquè jo penso que ma mare va ser una persona molt adelantada dels seus temps. Ma mare ha conduït sempre, ma mare a mi me portava en pantaló llarg de quadros en 2 anys, quan ahir una xiqueta en 2 anys amb un pantaló de quadros o 3 anys, no sé els anys que tindria, era una cosa raríssima perquè tot el món anava en volantets i faldetes i el que tocava. I ma mare ha sigut una persona que ha fet teatre, una persona que s'ha presentat a la televisió a un concurs en 81 o 82 anys, que va guanyar per ser el premi en Càsting Nou, d'una dona, jo penso que molt avançada per al seu temps, que sempre m'ha donat moltíssima llibertat. Jo penso que la llibertat, a final de comptes, és el que comentes sempre, que llibertat és responsabilitat. En el moment que tu tens llibertat, el que estàs fent és ser responsable, perquè tens que saber utilitzar aquesta llibertat que te donen. Molt se parla del sostre de cristal en els anys 90, quan la majoria eren ells que ocupaven puestos polítics. Allí estava Mayra, que va ser la primera dona regidora del Partit Popular en Almassora, la primera dona diputada autonòmica
d'Almassora i la primera vicepresidenta de la taula de les Corts, també dona, i la primera dona. Bueno, això és molt a dir. La veritat és que sí que n'hi havia aquest techo de cristal que es diu, sí que és cert que n'hi havia, el que passa que també tinc que dir que en tots els llocs on he estat com a política, com a dona i política, no mai he tingut cap tipus de discriminació, cap. El que passa que sí que és cert que en aquell moment dones no n'hi havia. Jo quan també vaig ser la primera presidenta del Consell Assessor de Televisió Espanyola en la Comunitat Valenciana, i en l'Ajuntament eren del Partit Popular 10 regidors i dels 10 regidors 11, no, ho ha dit bé, 10 regidors i jo, clar, érem 11. I clar, la veritat és que me tractava molt bé, però igual que jo tratava els altres, no va haver mai cap tipus de discriminació. Menys la manera en la que van vindre a buscar-me per ser regidora. La manera en què van vindre a buscar-me per ser regidora, entendrem perfectament quin eren aquests temps. Van vindre i me diu el meu home un dia que han vingut a parlar amb mi. I dic, a parlar amb tu de què? Diu, que si vols ser regidora. I dic, com? Dic, tu que els has contestat? Diu, home, jo que els tenia que contestar, que si tens que ser tu la regidora, que vinguin a preguntar-t'ho a tu, no a mi. O sigui que, imagina't el món com estava, vull dir que era una cosa normal, el primer anar a preguntar a l'home que li pareixia que la seva dona fora regidora. Moltes primeres oportunitats, 20 anys d'avanços, i va ser també vicepresidenta de la Comissió d'Igualtat. També. I no de la Comissió d'Igualtat de què ara se parla molt. No, antes se deia de la dona. Comissió de la Mujer i Polítiques d'Igualtat també, però de la Mujer, saps? De la dona. I va ser vicepresidenta. També. A més, jo estic molt contenta d'aquella època perquè, a veure, la primera comissió de la dona que se va fer en les Corts Valencianes, la primera constitució d'aquesta comissió va ser en l'època que vam entrar nosaltres, el Partit Popular, que igual ja no parle per el Partit Popular, sinó perquè era la primera legislatura que estava jo i és la primera legislatura en què se va constituir la Comissió de la Dona. Entonces estava de vicepresidenta i estava encantada de veure que des d'ahir se podien fer moltes coses. En aquella època, que va ser en l'any 1995, se va crear el Centre Infodona, se va crear el Centro Mujer 24 Horas, mentre estava jo en les Corts se va aprovar la llei d'igualtat, se va aprovar la llei de violència de gènere, se van continuar els plans d'igualtat, que me pareix que estava el primer pla d'igualtat, que sí que estava allà, però nosaltres vam continuar els plans d'igualtat, vull dir, se van fer molts avanços en aquella època que vaig començar jo de diputada. Mayra, sempre m'has parlat de la importància de la política municipal, de lo bonico que és poder estar al costat del veí, estar a peu de carrer del nostre poble. I tu què destacaries de la teva etapa com a concejal de l'Ajuntament d'Almassora? A veure, són moltes coses les que han passat en 8 anys de concejal, però jo penso que una de les coses que més satisfeta estic és quan van vindre els bòsnios. Van vindre 55 bòsnios de l'antigua Iugoslàvia, que estava a la guerra entonces, i va ser un fet molt important perquè ja no per el fet que vingueren, sinó de la manera en què van poder dur-ho endavant, que va ser precisament en el que estem dient sempre, en consens de moltes associacions del poble, que són les que van decidir que tirarem endavant en el carro. L'Ajuntament, evidentment, se va apoyar, però el gasto de tot el que és la manutenció i tot ho va suportar el poble d'Almassora, que vull dir que és un poble molt solidari, sempre ho ha sigut, i això penso que és una cosa que ens va omplir a tots de satisfacció, a mi perquè era la regidora, però penso que a tot l'Ajuntament, a tota la corporació i a tot el poble d'Almassora ens va omplir de satisfacció, i damunt estan la majoria s'hi vivint, en fills, en nets, i molt feliç. Mayra, què destacaries de la teva etapa en les Corts Valencianes? Ui, mira, n'hi ha tantes coses a destacar, però perquè, clar, són 20 anys que he estat allí. Però una de les coses que crec que més me va emocionar va ser l'últim dia, l'últim ple de la legislatura última per a mi i l'últim punt de l'ordre del dia, que va ser precisament el dictamen que es va fer sobre una comissió d'estudi que vam crear allí nosaltres, la Comissió d'Educació, per a lluitar contra el fracàs escolar. I ara, per acabar el debat, les intervencions, té la paraula
pel grup parlamentari popular, la senyora Mayra Barrieras. No hem posat cognoms a l'educació. I crec que això ha sigut important per a poder posar-nos tots els grups d'acord. Esperem que aquest acord siga beneficiós per els valencians i les valencianes. I com és l'última intervenció de l'últim punt de l'última legislatura per alguns, vull acabar donant les gràcies a tot el personal de la casa, als periodistes també, per el tracte que ha rebut sempre. I jo sóc molt aficionada, ja ho saben alguns, als versets curtets. I com sóc aficionada, ja ho saben, als versets curtets, no citaré a cap personatge important, són meus curtets. Costen d'eixir les paraules. Avui costen d'eixir les paraules. Molts sentiments dins del cor. Però vull dir des d'esta trona... Estic orgullosa de formar part d'estes cors. Som polítics de veritat i estiguem on estiguem, seguirem tots treballant per la nostra comunitat. Moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyora Barrieras. Fores Mayra major, què li diries a la Mayra xicoteta? Pues jo ara a la Mayra xicoteta li diria... Mira, Mayra, no t'equivoques, que t'has equivocat moltes vegades, però per una altra banda seguix eixe camí que t'ha marcat la teua mare, que és un camí de rectitud, de responsabilitat, de respecte i d'igualtat, de poder tindre les mateixes oportunitats que té qualsevol persona que està al teu costat. No mires mai, fill meu, no mires mai que tu eres dona i que el que està al costat teu és home i podrà fer-ho millor que tu. Mai. Tu sempre eres igual que els altres, sigues home o sigues dona. I per tant, si segueixes el camí, arribaràs a lluny i damunt arribaràs molt convençuda de lo que has fet i contenta en tu mateixa. Això li diria Mayra. I així n'ha sigut. Has arribat lluny, sent una de les primeres dones referents polítiques en el poble d'Almassora. A tu, Maria, a tu i a tots els que heu consentit que jo estiga avui així assentar i a més encantada d'haver-ho compartit amb totes les meves antecessores. Nunca bastante tiempo para llorar al dejar al margen de la República a la mujer que representa una fuerza nueva, una fuerza joven, que ha sido simpatía y apoyo para los hombres que estaban en las cárceles, que ha sufrido en muchos casos, como vosotros mismos, y que está anhelante, aplicándose a sí misma la frase de Humboldt de que la única manera de madurarse para el ejercicio de la libertad y de hacerla accesible a todos es caminar dentro de ella.
és una sorpresa. I això se suposa que no ho ha descobert. Hola, què tal? Que bonica la dansa, veritat? Un fort aplaudiment per a Rocío Gisbert, la nostra ballarina, espectacular. La nostra ballarina Clara Campoamor. Quines coses. Sabeu que la nostra premiada també li apassiona la dansa? Ho sabíeu, no? Bueno, també... Així se van descobrint coses, ja sé que ho sabeu, i la majoria ho sabíeu, però jo ho vaig descobrir i vaig dir, de veres? Quantes coses! I a més a mi en Pardalet m'ha contat moltes coses, m'ha contat anècdotes, i que a més, no és que li agradara la dansa i tot això, és que abans de dedicar-se a la política era ballarina professional. Això és nivell, no és que bailava, no ballava les verbenes i avant, era professional. Ahí és high level, Mayra, això ja és... A més, jo crec que no hi ha ningú millor per a contar-nos més secrets de la nostra premiada que una amiga íntima, ara Mayra estarà dient, qui és? Doncs mira, així, ràpidament, passen els anys, però són amigues des de fa molt de temps. Fort aplaudiment per a Maribel Balaguer. Bonica, anem a contar-ho, ara mos coneixem per fi, perquè havíem estat parlant per telèfon. Contant coses, doncs és amiga meva, i què ha passat ahir? Hem estat ahir, Mayra, ho sé. Però ara vaig a dir-vos una cosa. Esta xica aquí és, la penja, bloquejar. Quin dit més ràpid tenies? És que veniu conjuntades i tot. Això és intimitat de la bona. Vinga, va, doncs conta'n secrets d'ella, va. Jo t'escolte, sorprèn-nos. El que siga, el que tu vulguis. Ai, secret. Així, espontàniament, que t'isca, va. Bona Mayra, jo no sé quin secret contar. O sigui, què vols que conti? Alguna anècdota, algun viatge? Mira, quan jo la vaig conèixer, era una xiqueta que, bueno, tot el món, oi, catalana, va vindre a Barcelona, tots ens fijaven en ella. Que tipet, tots imitàvem la roba, però ja creixeré. Jo, com soc més joveneta que ella, al final ho faré. I aquest ha sigut el secret de tota la vida, perquè pareixem igual d'altes. Avui no, avui s'ha notat, perquè sempre me deixa l'escalonet, o ella s'acatxa i jo puja a l'escaló. Mayra, gràcies. Anècdotes. Moltes gràcies. Ella ho anota tot, ja s'han donat compte que no som de la mateixa talla. Anècdotes, què vols que conte? Te conte quan te vaig dir, Mayra, per favor, acompanya'm a València a replegar el meu traje de nòvia? Era juliol. En València són les festes de juliol. I sa mare ens va deixar el cotxe. Ella no entenia molt del cotxe sa mare perquè no encontràvem res allà dins. Però allà m'ho anem. Oi, Mayra, mira quina cola. Mare, si n'hi ha gent a València. Duiem una cola hasta que va vindre la policia. És com se diuen allò, els motoristes. Paren ustedes. Usted no ven ninguna cola. Lo que no nos habían fijado es que davant no duiem a ningú. Tots estuviem detrás. I ¿dónde van? Ves que la xica se casa perquè ella ho conta tot. Ella quan algú li pregunta ho conta tot. Ella se casa i què mos van dir? Que diu, es que llevan el intermitente. Diu, mira, aquí no marca nada. Aquí dentro del coche no marca nada. Llevan el chivato, el fusible, el chivato, yo no me recuerdo cómo se van a decir. Diu, cámbianlo. Pues si no sabíem allò lo que era. Com tenien que canviar-lo, me'l van canviar ells. Se van portar bé, van canviar. Jo diu un tros de la gotera de la cortina para comprar los lamparetes. ¿De qué se va a montar el pobre método? No podrán entrar a Valencia. Hay mucha gente. ¿Y dónde van? Uf, al centro. No entrarán. Y a la entrada de Valencia una travega. Nosotros saludamos. Mos entren, Mayra, mos entren. Nos aparen. Usted, que se me ha llevado el bloc de multas. Yo vais a agarrar el bloc, la llibreta, el bolígrafo i el casco perquè no se'l va llevar, que si no li furte. I ho vam donar, disculpe. Mare, quin dia més graciós vam tindre en València. Sí, tot. Jo m'ho poso tot ahí baix. Tot el sobaco, sí. Què vols que conti? Un viatge? L'últim.
Bueno, l'últim així allà, conforme ho fa ella. Maribel, dia de Reixos, a les 5 de la vesprada. Tu vols anar a Lanzarote? Hombre, lo que a mi m'agraden les pedres, que acabava de passar allò de la Palma. Pues vale, i Anna que va casar, allà a les 7, Pepe diu. Però tu, això quan és? Tu no has parlat amb Mayra? Diu, no, però el Quirde. Mayra, això quan és? Diu, demà a les 9 en Barcelona. Què necessite? Mayra, què necessite? Pues mira la maleta, jo dic, jo totes són de moto, jo te la dice. I un traje de bany. I el traje de bany era imprescindible. Mare, quin viatge, l'entrar... A l'aeroport mos va pitar allò... Un millor vegades. Bueno, arribem a Lanzarote i agarrem un taxi. Ja saps el que vaig a dir? Lo primer que sentim. ¿Lleva usted datáfono? Yo digo, Mayra, yo el traje de baño. Però datáfono? No sabíem el que era allò. Quin viatge més bonic. Gràcies, Alberto, perquè el van fer loco. Mos coneixem tot Lanzarote. Però mos va passar de tot. Van haver estropeçons. Bueno, bacs. Bacs, perquè allí n'hi ha molta pedra. Van haver maleses en l'hotel, però érem les xiques VIPs. No, xiques no, el grupet VIPs. Alberto, pobre, me'l deixa fora. Hi va haver hasta un salvament marítim, però duíem el traje de bany. Mayra? I ese vídeo el tinc gravat. Jo cada vegada que el veig plore, però com ara de risa. Home, i jo també vull dir una cosa. Les nostres, nosaltres som un grupet, és que així jo no veig res, millor perquè... Ah, vale, que som les estupendes. Primer érem divines estupendes, ara no sé qui va llevar-lo de divines, però bueno, som estupendes, però és igual. Vam començar en l'any 89, vaig llegir, ahir. I fins ara estem fent sopars, tots els anys. Bueno, érem sopars, ara ja fem dinars. Sí, ara fem dinars. Per celebrar l'hivern i per celebrar l'estiu. Els de l'hivern, doncs bueno, els de l'estiu són temàtics. Ui, toca no, flor no. Un palmito, és de blanco, és de negro, és de blanco i negro. I en estiu Maria Rosa. La d'hivern va ser M. I en estiu Maria Rosa també vas començar a fer-ne. Però bueno, eren temàtics. Ui, senyor, això eren temàtics. I ara no sé per què, en hivern no es comença a ser temàtics. L'any passat va ser de gala. Mos van hasta donar un diploma. Perquè sí vam eixir tots els diplomats. Un besito a totes que jo antes ha dit, és que no mos veig, però estan totes ahí. Així que mos veig. I enguany, el motiu, imagineu-vos, floral, a veure qui té un traje de flors en hivern, perquè jo no. Bueno, jo tot és una floreta, mira un ram que tenia allí que no era per mi, era per una altra persona, floreta, i jo sempre tinc una pistoleta silicona, fa un moment ho estava dient, floreta, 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 totes anaven boníssimes, jo pareixia un panterre. Mira si me vaig ficar flors. Això ho dic perquè la gent que ho va veure al periòdic, la foto, que jo no me recordava que després hicim al periòdic, això era el tema. No era res més, era el tema. Lo meu era el tema i lo dels altres, la floreta també. Un besito a totes, som amigues de tota la vida. Les xics també. Ah, mira. És que no vos veig. Ara sí. Espera, Maribel, yo tengo una pregunta. ¿La próxima temática de qué? Me he quedat en el aire. La próxima temática de què serà? No ho sé, això està per veure. Està per veure? Escolta, la pròxima quina serà? I el grup de les estupendes... Isabelín. Què s'ha de fer per... De què serà? De què serà? Què s'ha de fer per entrar al grup de les estupendes? Tu, si vols. Jo ja estic feliç, aleshores. Això és el que jo volia. Doncs escolta, vols donar-li unes parauletes, felicitar-la, algo, per a fer un tachant? Però si l'estic felicitant totes les dies, si fa un rato més de 2 hores, felicitar-la i per tant, vaja, ja ho saps. Eres la millor. Espere fer moltes més
moltes més sopars, dinars, cumpleaños, roscons, tot, però també premis com este, perquè te'n donaran més perquè te'l mereixes. Doncs espera, no marxes. No marxes, perquè jo crec que en este moment... No, està tot molt bé, és que ja... Jo diria, tu conta coses. Però jo vull que siga improvisat, perquè jo sabia que tu eres una molt bona improvisadora, sí o no? Doncs jo vull que te quedes així amb mi, perquè jo crec que ara és el moment, anem així a agafar espai, que com som xicotetes, que mos vegen. Les xicotetes. No, però que les coses bones van en vasos menuts. Clar. Doncs és un bon moment per a presentar una altra dona meravellosa, perquè posi una mica de serietat entre aquestes dos, sí? I que avale un poc este premi, perquè este premi ha de tindre qualitat, que no és que tu i jo no en tinguem, però crec que necessita un setge de qualitat en el nom d'una alcaldessa, això sí que li dona ja prestigi. Així és que, alcaldessa i de Transparència i Participació Ciutadana, ella és Maria Tormo Casany. Gràcies. Feliç dia. És el teu moment? No cal que contes anècdotes, Maria. Pots fer una cosa més formal, si vols. Bé, jo m'he ficat al mig perquè no sabia si tenien que contar també anècdotes, m'aneu a fer preguntes, no sabia el que tenien que fer, i estava esperant ordres. Ara ja a la faena, molt bona nit a tots els presents a esta Casa de la Cultura d'Almassora, companys de Corporació Municipal, diputat autonòmic Lluís Martínez, diputada provincial d'Igualtat Marisa Torlà i volguda Mayra Barrieras, Premi Clara Campoamor 2024. La meua salutació afectuosa també a Ana Maria, Marisa, Ana Maria, Rosa, Sònia, Nina, Encarna i Margarita, dones d'Almassora que són referents i que van rebre aquest reconeixement en passades edicions. Avui, 8 de març, Dia Internacional de la Dona, és una jornada per a tirar la vista enrere i sentir-nos orgulloses de tot l'aconseguit, del que les nostres iaies i mares han anat construint a poc, sempre amb esforç, però també per a recordar que encara queda camí per recórrer per aconseguir en la pràctica la igualtat entre els homes i les dones. Pertany a una generació de dones lliures i independents, però resulta innegable reconèixer que encara comptem amb algunes construccions socials i personals que ens frenen a l'hora d'avançar en igualtat. I és així, on tots, homes i dones, hem d'unir forces per aconseguir una societat igualitària i trencar amb els encara existents sostres de cristall. Sens dubte, l'element angular és l'educació. Ensenyar a les nostres xiquetes i xiquets que tots hem de tindre les mateixes oportunitats i ningú pot tallar les ales dels somnis per una qüestió de gènere. Per això, des de l'Ajuntament d'Almassora, a través de la Unitat d'Igualtat, hem organitzat durant este mes una àmplia programació centrada en la conscienciació sobre la igualtat tant en les escoles com en els instituts, a través de tallers i una exposició itinerant, on es posa nom i rostre a dones referents en el camp de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria o les matemàtiques. I és que no ha d'haver barreres que a voltes resulten invisibles, però que en el dia a dia suposen pedres en el camí, que dones valentes i decidides van emprendre temps darrere i que nosaltres tenim la responsabilitat de continuar construint entre totes, sense oblidar que ells també han d'acompanyar-nos. És important que les nostres xiquetes i joves tinguin referents, perquè nosaltres també podem ser el que ens proposem. I si parlem de referents, avui a Almassora, a la Casa de la Cultura, entregarem el Premi Clara Campoamor a una dona que admire i que ens ha ajudat a moltes a obrir-nos camí en l'esfera de la política. Quan abans
Ells eren els que ocupaven la majoria de llocs de responsabilitat. Mayra, la nostra Mayra, va ser una de les primeres dones a ser regidora d'Almassora, la primera diputada autonòmica de la localitat i la primera dona a ser vicepresidenta primera de la taula de les Corts durant la 6ª legislatura de la democràcia. També va ser la primera dona mantenidora d'Almassora. Tantes primeres vegades, Mayra, tantes primeres vegades sent la nostra referent. Eres un exemple de dona lliure, intel·ligent, treballadora i lluitadora, que sempre has defès fermament la igualtat d'oportunitats, perquè ací està la clau. No trobar més a través pel fet de ser dones. Gràcies, Mayra, pel teu consell sempre amable, pel teu sentit de servei públic i per entendre la política com una ferramenta per a millorar la societat. La meva més sentida felicitació. Seràs la 9ª dona de la localitat a rebre este reconeixement i que, igual que les teues antecessores que estan aquí acompanyant-te, és més que merescut. Totes vosaltres, les 9, heu ajudat a construir una Almassora moderna, solidària, urbana i integradora. Sabem que encara queda camí, molt de camí per recórrer, però estic segura que si ho fem juntes, si ho construïm juntes, serà més factible arribar a la meta. Tot un honor, Mayra, felicitats de nou, feliç 8 de març a totes i a tots. Molt bona nit. Gràcies. No marxes, no. Queda't així amb nosaltres. Estic fent jo una tria així de dones i jo crec, xiques, que ha arribat el moment. Ja sabem qui és la persona tota l'estona, però ha arribat el moment. Encara així jo crec que ens fa falta una altra persona per a poder lliurar el premi ja amb totes, sí o no? Què penseu? Doncs vinga, jo vaig a anomenar que la persona que fa falta així dalt és una persona meravellosa també, que crec que és necessària que estiga. Eugenia, per favor, puja una altra vegada. Claro, és que si no mos falta una pota de la taula. Gràcies. I ara sí, quina de les tres... Perdó, un momentet. Escolteu, això com ho fem a veure ara? És que no està en el guió. Com ho fem? Jo trec el detallet i alguna... O les tres alhora. Un moment, perdoneu, un moment. I dieu les tres... Mayra, no sé, com ho fem això? Totes alhora? No penseu, sí? Hem de treballar en equip, d'acord? És que com no tenim un micro, mira, vos apropeu allí, jo trec el detallet, vos el dono i vosaltres ja feu el comboi. Això no. Música, Héctor! Lo que siga, muy bien. Ara sí ha arribat el moment de lliurar el 9è premi Clara Campoamor. Quan vulgueu, xiques. Vinga, va. Mayra Barrieras Montbrú, Premi Clara Campoamor 2024. Foto de família. No, per favor. Ara vaig. Primer la foto, que esteu guapíssimes. Ahí. Ara sí te bese, faltaria més. És més, te bese i te convida que digues unes parauletes també. Faltaria més. Sí? Com que ja bon aneu? Ja voleu anar-vos-en? No? Fem equip, va, fem colla, va, sí, va, estem així les 4. Així te fem pressió. A veure... Sí, és el meu, si m'equivoque. Bona vesprada, senyora alcaldessa,
Corporació Municipal, senyor diputat autonòmic, diputades provincials, gerent de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Bé, amics tots, moltes gràcies per estar ací. Tenint en compte que avui és divendres de Madalena, és de veritat un gran mèrit. Per tant, moltíssimes gràcies. I també a totes aquelles persones que m'han trobat per el carrer, que m'han parlat per telèfon o que m'han felicitat per les xarxes socials i que m'han disculpat que avui no podien estar així amb nosaltres, podem celebrar este dia. Moltes gràcies també. Si continuen els agraïments, és de bien nacidos ser agradecidos, diuen, no? I tinc que dir moltes gràcies, Maria. Moltes gràcies, regidora de Benestar Social, Eugènia, a tu i a tot el Departament d'Igualtat, perquè gràcies a vosaltres puc estar ací i ha sigut això possible. Avui, 8 de març, és el Dia Internacional de la Dona, com bé ens ha contat ja en anterioritat. Pepa, és en honor a les 129 treballadores que van morir cremades en una fàbrica textil dels Estats Units en l'any 1908. Però com també bé ha dit Eugènia, uns diuen que en el 1909, en el 1911... Bueno, n'hi ha una miqueta de llegenda al voltant d'aquest fet. Però el que sí que tinc clar jo, que siga mite o no, sabem que en aquesta dècada es van començar a moure les dones en defensa dels seus drets. En Espanya va ser precisament en l'any 1910 quan va haver un reial decret que va autoritzar que les alumnes pogueren accedir a l'ensenyament superior. Hi havia hagut algunes dones que s'havien atrevit a anar a la universitat a estudiar, però en el moment en què se va saber es va prohibir expressament fins a l'aprovació d'aquest reial decret que va ser en l'any 1910. Per fi va arribar l'any 1975 que la ONU va començar a commemorar el Dia Internacional de la Dona. La veritat és que ha sigut un camí molt dur fins a arribar avui i ací. I jo estic avui i ací per a rebre el Premi Clara Campoamor, que vos comunique que encara que crec que se me nota moltíssim, em fa molta il·lusió. Estic molt contenta. Clara Campoamor, que no va voler mai cap tracte de favor per el fet de ser dona, ni cap tipus de discriminació positiva, va ser una persona clau per avançar en els drets legals i polítics de la dona. Va representar un paper de primer ordre i fonamental en la defensa del vot femení. En les eleccions constitutives del 28 de juny del 1931 es van presentar 6 dones al Congrés dels Diputats, encara que tan sols 2 van ser escollides. Va ser Clara Campoamor i Victoria Kent. Però per a que entenguem com de dur ha sigut aquest camí, cal recordar que Victoria Kent en l'últim moment va abandonar a Clara Campoamor i la va deixar a soles i va votar en contra del sufragi femení. El resultat d'aquella votació va ser de 161 vots a favor, 121 en contra i 188 abstencions, per la qual cosa l'article 36 de la Constitució de 1931, defensat per Clara Campoamor, va eixir endavant gràcies a una part del Partit Socialista que va votar a favor. Els socialistes, uns quants, liderats per Indalecio Prieto, es van abstindre. Va votar també a favor la dreta liberal republicana, el Partit Agrari de Dretes, i ella mateixa, Clara Campoamor, i 4 companys del Partit Radical Republicà. Els altres companys, la resta del seu partit, va votar en contra. Per tant, veieu que la cosa estava complicada. També es van oposar el Partit Republicà Radical Socialista de Victoria Kent, que era l'única dona que li feia companyia a Clara Campoamor, i l'Acció Republicana. Bé, una vegada Clara ho va aconseguir, va ser el 19 de novembre de 1933 quan les dones espanyoles van poder votar per primera vegada, com molt bé també ens ha representat el vídeo de començament de l'acte. El primer lloc on van deixar de votar algunes dones va ser en la Polinèsia, en l'any 1838, i en 1893 en Nova Zelanda va ser el primer lloc, el primer país del món on es va permetre votar a totes les dones majors d'edat sense cap tipus d'excepció. Per desgràcia, encara queden països per sumar-se a aquest llistat. L'últim en fer-ho ha sigut Aràbia Saudita en l'any 2011, fa 4 dies, i encara falta molt, encara, com vos podeu estar donant compte. Vos deia
que estic molt emocionada, però no vaig a plorar. No vaig a plorar perquè m'ha proposat i estic tota la setmana, Mayra, no ploraràs, Mayra, no ploraràs, i no vaig a plorar, perquè soc molt, molt plorona, però avui no. Avui m'ha posat jo el traje de no plorar i no vaig a plorar. Bé, doncs com vos dia, estic molt emocionada perquè és un honor per a mi rebre este premi i més encara afegir el meu nom a les meves antecessores. Ana Mari Martí Navarro, descansa en pau, una gran mestra. Marisa Chus, una gran doctora i oncòloga. Ana Archilés, una gran guitarrista i concertista. Rosa Colomer, una gran mestra i esportista. Sonia Alejo, una gran actriu i dramaturga. Nina Peña, una gran escriptora. Encarna Claramonte, una gran gerent en el món de la taronja, molt masculí. Margarita Serra, una gran doctora i investigadora. Totes elles persones il·lustres, però sobretot grans dones. He de contar-vos que el mèrit que jo puga tindre per a rebre este premi ve donat per les persones que he tingut al meu voltant i que han confiat en mi. Gràcies a la meva família, al meu marit Manolo, que des del primer moment va entendre el que era la corresponsabilitat, estant sempre al meu costat. A la meva filla Vanessa, que ha suportat que la seva mare estiguera moltes hores fora de casa, carinyo? Moltes. A veure, a la meva sogra Rosario, a la meva cunyada Amparo, al meu nebot Alberto, al meu gendre Joan i als meus 3 sols, els meus nets, Pau, Jan i Marc. Els ha dit a tots perquè així n'estic passant llista, no siga que algú s'ha grescaquejat, i veus que estan tots allà sentaets. Molt bé, ho ha fet molt bé. Bueno, doncs, les que estan així, i els que ja no estan també tinc que recordar-los, sobretot a ma mare, com bé s'ha dit també en l'entrevista de Maria. Ma mare ha sigut el meu referent, Maria la Catalana, crec que molta gent la coneix com a Maria la Catalana, que me va ensenyar a ser lliure perquè entenia que la llibertat el que et dona és responsabilitat. I en política he de destacar, com no podria ser d'altra manera, a Vicente Vilar, l'alcalde, que va confiar en mi, que va confiar en una dona. A Vicente Casanova, a Carlos Fabra, a Paco Camps i a molts altres i altres que no puc llegir-los a tots, si no, no acabaríem mai. Gràcies a tots ells. I gràcies a aquesta confiança, com ja s'ha dit, vaig ser, però per si se n'hagueren deixat algun, perquè en aquests moments que estic jo així estic sentint la felicitat que vaig sentir en el moment en què em donaven aquest càrrec sabent que era la primera dona. Vaig ser la primera dona regidora del PP en l'Ajuntament d'Almassora, la primera dona del PSOE va ser Pilar Conde, que era del Partit Socialista, i jo vaig ser la primera dona del PP en l'Ajuntament d'Almassora, la primera presidenta del Partit Popular en el poble d'Almassora, la primera presidenta local, la primera dona diputada autonòmica d'Almassora en les Corts Valencianes, la primera dona vicepresidenta de la Comissió de la Dona en les Corts, la primera dona presidenta del Consell Assessor de Radiotelevisió Espanyola en la Comunitat Valenciana, la primera dona vicepresidenta primera de la Mesa de les Corts, la primera dona mantenidora de les festes d'Almassora, de Montanejos, de Ribesalbes i d'algun poble més que la veritat és que no me'n recorde perquè ha sigut mantenidora de més pobles, però com no sé segur si va ser la primera dona o no, no vull dir-ho, però això sí que va ser la primera dona. Bé, per tot això jo crec que hem trencat molts sostres de vidre o molts techos de cristal en castellà. He obert moltes portes per les quals han entrat després moltes dones i el premi va dedicat a totes elles. Hem avançat molt des de Clara Campoamor, però encara queda molt per fer. Però sempre jo pense que ja no hem de parlar de lluita. No, lluita no. Estic convençuda que la defensa dels drets de la dona en aquests moments el més important és que anem de la mà homes i dones. Necessitem la seva implicació. Sols així podrem millorar la nostra societat, amb una educació en igualtat per aconseguir acabar en la violència sobre la dona, per accedir sense cap entrebanc a qualsevol lloc de treball que vulguem accedir, per a que la conciliació siga efectiva i perquè hi hagi per part de tots corresponsabilitat. Bé, acabe com he començat, donant les gràcies a tots, a la família, als amics, als companys de treball i de política, als alumnes i mares, a les alumnes i mares d'alumnes de la meva acadèmia de ball, que com havia dit, el ram del ball també ha sigut molt important en la meva vida, als voluntaris de l'Associació Espanyola contra el Càncer, a les dones en igualtat, a totes les associacions, als veïns, en resum, gràcies a cadascuna de les persones que han passat per la meva vida, perquè avui, i així puc dir que en la meva vida he sigut i segueix sent molt feliç. Moltes gràcies a tots. Ara sí, moltíssimes gràcies a totes.
Gràcies. Mira, espera un moment. Aprofita que me beses. Gràcies, xiques. I te quedes així un poquet, perquè la nit no s'ha acabat. Ja posat cara de dir això, que se sabe el genio. Podia ser, eh? Podia ser. Que de sobte te diguera, sorpresa, sorpresa. Però escolta, jo vaig a proposar-te una cosa. Si vols, igual te posen un compromís, però t'estic veient que tu tens a inflow. Primera sorpresa. Tachan. Estos són els teus sols? Els seus solets, ja ho sabia jo. Té vergonya, és molt menudeta. És molt menudeta. És que jo saps què passa? Que crec que el ram és més gran que ella. Què tal? ¿Voleu fer-vos una foto en la iaia? Sí? Vale? Vinga, va. Ahí està. Fem la foto familiar. A veure esa foto preciosa. Esta és una de les sorpreses que van apareixent així com fora del guió. Enhorabona. Però espereu, mira, ja que estem així... Un moment, espera un moment. És que jo estic al·lucinant perquè jo tinc coses en el guió i al final apareixen els xiquets amb un ram de flors. Tot això no està així en el guió. I jo ja no sé... Què m'estan dient? Que n'hi ha més coses? Però des del públic. Però qui? Que no entenc res? Com que des del públic? Però Héctor, si havíem dit... Com? Espera, què passa? Jo estic al·lucinant, espera un moment. Jo ja no sé... Espera un moment. Com estàs? Com te diuen? Jo molt bé, encantada d'estar així en un dia tan especial per a ma mare. Jo soy Vanessa. Vanessa, encantada també. Espera, yo no sé qué pasa esta nit así. Hola, ¿y tú? ¿Quién eres tú? Hola, Pepa. Hola. ¿Cómo estás tú? Muy sorprendida también. Pues mira, he dejado todas las cosas que tenía por hacer y he venido corriendo aquí. Ah, pero espera, pero que tú conoces a Mayra. Hombre, ¿quién no conoce a Mayra? ¿Quién no conoce a Mayra? Pero a mí m'olora que tú has pujat a algo més que a dir-li que la conoces, ¿no? Mayra es una mujer maravillosa. Yo creo que todos los pueblos deberíamos tener una Mayra. Yo creo que con eso lo he dicho todo. Y más todavía que te vamos a querer. Música, maestro.
Lo habéis visto, ¿verdad? Pero las lágrimas de felicidad son hermosas, ¿eh? Gràcies. Moltes gràcies. Me fa gràcia perquè ella me diu, ¿me puedo baixar ja? ¿Estàs patint, Mayra? No, però si ja t'acabes de veure. Però és que qui és la protagonista d'avui? Anem a veure, anem a pams. La protagonista eres tu. Jo volia posar-te en un compromís xicotet, perquè, claro, tu saps que jo també soc ballarina? Ah, ho sabies? És que Mayra ho sap tot. Ah, doncs a mi també m'ho han xivat. El que passa és que som de disciplines diferents. Jo soc més de dansa contemporània, que és com más de locas, i tu eres més com pam, de caràcter. Si jo t'agafi a tu el ram, tu t'atreviries a fer-te un, què sé jo? Un què sé jo, jo què sé. Espera, Héctor, també estic posant en compromís ahí també. Toca't un, jo què sé, un regatarra, no ho sé. Vinga, va. I nosaltres fem palmes, jo què sé, sí. Vinga, jo t'agafi el ram, te tires el rollo. És que és valenta! Va a veure. Ta, i ta, i ta. Va, ahí, ta, ta. Vale. Ara sí, te dice baixar, gràcies pel bon rotllo. Espera. Per la professionalitat. Un fort aplaudiment per a Mayra. Ai, quantes emocions, Mayra. Dones que sempre hem sigut infravalorades. Dones de les que s'esperava foren bones mares i bones amants. Dones a les que se les amagava la possibilitat d'estudiar, d'accedir a càrrecs importants, de votar. Dones dibuixades sempre amb el davantal posat i cuinant. Voy a envolver mi corazón con papel de plata pa' que esté bonito, que esté cuidadito dentro del congelador o en una lata. Voy a tragarme el colador pa' cazar las mariposas que han sobrevivido sin estar contigo en el interior de este estómago idiota. Pondré a fuego lento mi piel rota y pa' que no se queme la llenaré de gotas del zumo exprimido que será la sangre de mi aorta y untaré mis pies con miel pa' ir más despacio y de chocolate pintaré mis labios y con sacarina será una buena cocinera esta bailarina. Preparar un gran pastel con las yemas de mis dedos y a punto de nieve, si la llama bebe, le echará contigo un par de huevos. Voy a trocear y a sofreír todas las palabras que hirvieron conmigo y el gas consumido se llevó todo el sabor que me quedaba. Pondré a fuego lento mi piel rota y pa' que no se queme la llenaré de gotas del zumo exprimido que será la sangre de mi aorta y untaré mis pies con miel pa' ir más despacio y de chocolate pintaré mis labios y con sal
Durant aquestes 9 edicions s'ha premiat la trajectòria professional i personal de dones destacades d'Almassora. I esta nit sé que les heu anomenades, cada una de vosaltres, perquè les admireu, les respecteu, i és un dia avui per a felicitar-les també, i jo no podia ser menys. Així que, companyes, anomené a totes les dones que han sigut reconegudes en este premi des de 2016. Ana María Martín Navarro, Marisa Just, Ana María Archilés, Rosa Colomer, Sonia Alejo, Nina Peña Pitarch, Encarnación Claramonte, Margarita Serra, gràcies. No podem estar més agraïdes pel vostre treball feminista. Així és que avui, esta última cançó, vos la dedico a vosaltres, a cada una de vosaltres, a Mayra, que ja formes part d'aquest elenc de dones meravelloses, a totes vosaltres, meravelloses dones de l'univers. Dones de la terra, que parim, que cuidem, que patim, que sabem. Caminem amb força, ja arriba el moment. Fent història unides per fi, sumant memòria, conquerint camins. Valentes del planeta, que estudiem, treballem, que lluitem i estimem. Preparem la soca, nosaltres som l'arrel. Cavant juntes per les dones d'ahir, lluitant per totes les que estan per venir. Alcem les mans, omplim carrers, cridem sense por, dones de l'univers. És nostre el futur, és vostre també, companys i amics, revolucionem. Podeu treure els mòbils, posar l'opció de llanterneta i acompanyar-nos, que quedaria moníssim, vos sembla? Vinga, va, regireu els mòbils. Mira, l'alcaldessa ja ho tenia amanit i tot. Fent història unides per fi, sumant memòria, conquerint camins. Anem enllà! Alcem les mans, omplim carrers, cridem sense por, dones de l'univers. És nostre el futur, és vostre també, companys i amics, revolucionem. Alcem les mans, omplim carrers, cridem sense por, dones de l'univers. És nostre el futur, és vostre també, companys i amics, revolucionem. Dones de la terra, que parim, que cuidem, que patim, que sabem. Ja arriba el moment. Gràcies. Em posa el micro de Madonna, saps, Héctor, i així me puc anar i tornar. Sí. Que bonic! Amb totes les llumetes del bosc. Gràcies també a les persones que no vos heu aclarit a posar la llanterna i heu posat la pantalla. A mi la pantalla em fa feliç també. No patiu, que bonico ha sigut. Que bonico. Clar. Doncs ara sí, finalitzem la 9ª edició dels Premis Clara Campoamor. Espero que ho hàgiu passat molt bé. Encara que no podem marxar sense donar les gràcies a companys i companyes també. A Rubén, que tenim ahí, a Nora i a Brenda. Gràcies.
Dones tècniques, també treballant en un món masculí que cada vegada obri més portes. Gràcies, xiques, per la valentia. Per ser la veu i la llum d'este escenari. Gràcies, xiques. Gràcies a Héctor Tirado per acompanyar-nos amb la teua música i sempre estar pendent de les meves bogeries. Gràcies. A Rocío Gisbert per reencarnar-te tan bé en la nostra referent protagonista, Clara Campoamor. A Patricia Vallivana per deixar-me ser la vostra mestra de cerimònies. Xiques, gràcies, on estigueu. A l'Ajuntament d'Almassora, gràcies per mantenir aquests premis tan importants i tan rellevants que fan que les dones seguim sent visibles, molt important. A totes vosaltres, dones premiades, a totes les famílies, a totes les persones que al final s'han deixat involucrar d'alguna manera, Maribel, la filla, el nebodet, l'altra companya, que han volgut sorprendre't. Perdó? Ai, perdó, tinc nebodets. Netets i netetes, és de veres. I companyes que han volgut sorprendre't, perquè en això consisteix també, no? En fer-te sentir orgullosa i que siga un homenatge per a tu avui i per a totes les dones, no? Així és que moltíssimes gràcies per ser dones almassorines tan indispensables. Gràcies. Què passa? Pepa, no, perdona, disculpa, és que no podem marxar. Que elegant has vingut. He vingut per el que m'heu convidat. És de veres. Però és que, disculpa, però és que no podem marxar encara. No, però mira, la premiada ja ha parlat, no? Ja hem dit a totes les premiades, a pujar l'alcaldessa, vull dir, ho hem fet tot. Què queda? No, ho hem fet tot. Però què queda? Què queda? Què dic jo? El recompte de vots? El recompte de vots? Pepa, jo no me'n puc tornar al meu oasi immortal sense fer l'escrutini. No, té raó. Ella tan rigorosa, tan referent sempre, Clara Campoamor. Jo no m'he posat este look per a no fer el recompte de vots. Tota la raó. Doncs mira, a veure un moment, fem el recompte. Això, a veure com fem ara. Mira, ajuda'm un moment. Acompanya'm un moment. Mira, Héctor, posa't musiqueta de recomptes. A veure, com seria musiqueta de comptabilitzar? Anem a veure els vots. A qui heu votat? A veure. Simone de Beauvoir. La abuela María. Jane Fonda. Frida Kahlo. Mayra.